¿Quién es Pablo Picasso? En Picasso va néixer a Màlaga. Va començar a pintar prest. Va passar de les tapes diferents, rosa i blau. També va passar per cubisme. Època blava. Va començar perquè un amic seu va morir. Quasi sempre pintava el color blau. Que ens posa tristos. Quan l'avi es va morir estava en el Marroc. Una senyora me cuidava i se va morir. I me va posar crits. És que la ciutadí que et morís. Pues a mami me reño así triste. Es una cosa que me va a pasar en realidad. En la vida de Jardina va a morir. Es cansa y más sanas, me fa pena que se morin. L'època rosa. En Picasso es va enamorar y es va posar content. Li agradava pintar de color rosa i la gent del circ. Què ens posa contents? Anar de viatge a Terrassa. Jugar amb sa germana. Quan sa mami me fa un abraç, estic content. M'agrada que vengui sa família a dinar i a sopar. M'agrada que venguis a la meva germana de Barcelona. Això hi ha moltes coses que em fan feliç. I com menjar un gelat. I jugar amb els meus amics. Jugar amb el no amorxat. Això em fa molt feliç que han ajudat de Sant Martí gegant que se reparteixi per el món. Jugant sa mami a Polipòquet. Les papas, les mans ser feliç perquè són guapes. Cubisme. Els cubistes empren quadrats, rodones, triangles per dibuixar. Els cubistes dibuixen de costat, de dalt, de perfil, tota la vegada. Thank you.
és Nika. Per què és tan famós? Sabeu per què és tan famós? Sa mami me va dir que xerava de Sa Pau. És un pas raro, és quadre de Guernica perquè no té molta colors. Té pocs colors. I hi ha negre, blanc i gris. Parell que estan en el jaleo perquè surten cavalls. De què serveix aquest quadre? Què li passa a esta persona? Aquesta mami està cridant. Quina, perquè el toro no vol fer mal. Té molta por. Jo crec que aquesta senyora està morta. I la morta és toro. Estava morta abans. Per què hi ha foc que surt de la finestra? Hi ha un incendi. Jo crec que hi ha moltes històries. Perquè surt molta gent i molts animals. Tots estan locos. Hi ha molta gent que crida. Això no és un cavall, és un drac. A sa cama té un cop molt gros. Sembla un peu de mono. Què pensem d'aquest projecte? El quadre que m'agrada més és el de Nika. L'època rosa és la que m'agrada més, perquè en Picasso era feliç. El toro del Guernica m'agrada molt perquè no era dolent. M'agrada, però els pedres del quadre és el que m'agrada més. M'agrada el ratà. Se dona cubista. M'agrada l'època rosa i calcà. M'agrada la dona cubista.